Jolín, estava de ruta i s'ha punxat la bici. Algú sap com arreglar-la? Ei, Oriol, jo sé com arreglar-la, jo t'ajudaré. Hola amics de YouTube, som l'Oriol I jo sóc el Dani. i avui us ensenyarem com reparar una roda que està punxada. Vale, nois, ara us explicarem com canviar una roda. El primer de tot és treure aquesta palanqueta d'aquí cap a fora. I ara la desenrosquem. Agafem la rosca de l'altre costat perquè no caigui. Quan estigui fluixa, venim aquí, al cable de fre d'aquí, i hem d'estirar això cap endins i ja surt el cable. I ja tenim la roda lliure. Aixequem una miqueta el manillet i ja surt sola, ¿vale? Tenim uns desmuntadors que els utilitzarem per treure la part pneumàtica de la llanta. Més endavant us ensenyarem com es fa. Després tenim aquí, que aquí dins hi ha per ficar el parxe dins on està la punxada, Plegats. amb glú per enganxar-ho. I després un inflador, doncs, per després quan estigui tapat per inflar la roda. Ara us explicaré les parts que té una roda. Una roda té els radis, que són això que porta la llanta per dins, la part metàl·lica de la llanta, la palanqueta i la tuerca aquesta que porta aquí, que és per afluixar-la i treure-la de la bici, la part pneumàtica i a dintre, que ara ho veureu quan la saquem, està la càmera d'aire, que és el que fa que s'hinxi la roda. Ara, per treure la llanta, agafem els desmuntables i amb aquesta part que fa així cap a dalt, la fiquem entre la part pneumàtica i la part de la llanta. Apretem fort, apretem fort cap a dins i amb aquestes parts d'aquí ho aguantem a la llanta. I així hem d'anar fent amb les dues que queden. Una vegada hem aixecat una part de la roda, podem amunt ajudar-nos així, en compte de no trepitjar la llanta per dins, i surt molt més fàcil. Ara saquem la part on es hincha la càmera i ja surt la càmera entera, que és el que està punxat i és el que s'hinxa d'aire. Un cop la tinguem fora, la càmera d'aire, haurem de buscar apretant així on està el forat, d'on surt l'aire. Si veiem que és un petit forat i no el podem localitzar, posarem aigua dins per veure d'on surt unes bombolletes i serà per allà on està el forat. Un cop localitzem el forat, llimarem per sobre del forat una estona fins que quedi ben llimat. Després d'això traurem el pegat, sí. I hem de posar la pega volcànica abans. Posarem per aquí, per la zona Posem una miqueta del forat. aquí, a la zona on està el forat, que quedi, no amb excés, però que quedi ben empapat. I enganxarem a sobre el pegat. Pressionarem una estona fins que estigui ben enganxat i després traurem el plastiquet de sobre i ja estarà reparat. Un cop estigui enganxat el pegat en la punxa, pressionarem per la part on s'infla. Amb uns pivots que hi ha aquí. Exacte. I desinflarem la roda del tot. I ara només s'ha d'apretar l'aire que li queda a dintre i anar apretant perquè surti. Un cop ja tinguem desinflada la càmera, la insertarem un altre cop per la mateixa banda on l'hem tret. I ara hem d'anar ficant A poc a poc la càmera sense, en compte de no pillar-la amb la part metàl·lica, igual que per treure-la, que quedi a la part de dins ben posada. Així. I ara tornarem a ficar dins la part del pneumàtic. Molt bé, ja hem acabat d'insertar tot
tota la part pneumàtica dins de la roda. I ara, com s'havia punxat, doncs haurem d'inxar-la. Només hem de ficar la part d'aquí de la manxa fins a dins del pitorret i tanquem. I ara ja només ens queda hinxar. Ara només ens quedarà ficar la roda un altre cop al manillar. Encaixem aquesta part d'aquí amb la part de la roda pels dos costats. Així. I ara aguantem la rosca d'aquest costat mentre apretem cap a la dreta. Un cop veiem que queda una miqueta dur, hem de ficar aquesta palanca que quedi sempre mirant cap a la part de dalt de la suspensió. Apretem, si veiem que està molt dur, li quitem una volta i ho apretem. I ara posarem els frens. Igual que abans, posem la part metàl·lica una miqueta cap endavant i ja entra sol. Comprovem que tot estigui ben posat. Fiquem la funda de silicona del cable de fre i ja tindrem la bici llesta per seguir amb la ruta. Doncs moltes gràcies, fins aquí el vídeo de com reparar una punxada a la roda de la bicicleta. No oblideu seguir-nos aquí en el canal de Movemastery, i donar-li like, activar la campaneta i subscriure-us. Vinga, fins aviat!